Lara Romero, alcaldessa de Tavernes de la Valldigna, Carlos Torres, regidor de Festes, Encarni Sud, regidora de Cultura, membres de la Corporació Municipal, Òscar Íscar, president de la Junta Local Fallera i representants de la mateixa, cor d'honor, representants de les 6 comissions falleres de tota la població, fallers i falleres de tavernes, falles i juntes convidades que ens visiten, fallers, falleres, familiars i amics, molt bona nit a tots i a totes. Esta nit encenc una nova traca. La traca final per al somni d'una fallera. Vull començar el meu parlament recordant i donant les gràcies a totes les persones que fa quasi 50 anys donaren vida a les falles de Tavernes. Moltes d'aquestes persones no es troben entre nosaltres, però jo avui les necessito recordar, ja que m'agafaren de la mà i m'ensenyaren el que és la passió per les falles. Elles i ells avui estarien i estan molt contents de veure'm ací dalt representant el poble de Tavernes. Així que espere que els arribi la més calorosa abraçada. Gràcies per tant. Haver sigut fallera durant tota la meva vida i pertànyer a la meva falla portal de Valldigna ha fet de mi una persona amant de la festa valenciana. Per aquest motiu, vull ser agraïda a totes les persones de la meva comissió. Tots i totes sabeu l'estima que li tinc a la meva falla. I encara que aquest any estaré un poc apartada de tots vosaltres, sé que tots vosaltres estareu prop de mi. Moltes gràcies, Falla Portal. Sis falles amb els seus representants, les seues comissions i els seus fallers i falleres. Les falles són una manifestació ancestral de la cultura i de la forma d'entendre la vida. I el més important, les falles són la suma constant d'esforços, solidaritat, empatia, treball i molta il·lusió. Per tant, estic disposada a viure la festa de les falles com ho he fet tota la vida, amb molta passió i intensitat. I tan sols demanen que les 6 falleres, amb els seus presidents, i les 6 falleretes i presidents infantils, ho feu de la mateixa manera que ho estic vivint jo, amb molta il·lusió i ganes de viure la festa fallera. Comença el comboi i ara ja no parem. Obrim els ulls i a gaudir. Però a vosaltres 6, les que prompte també sereu presentades les màximes representants de les falles. Dir-vos que encara que vaig ser l'última en formar part d'aquest bonic equip, em sent desvenida de l'acollida, feliç dels moments compartits i orgullosa de ser una més. Gràcies. Cada una de les falles té un gran grup de gent que treballa de manera incansable per la falla, per la festa i per la cultura. Els nostres presidents estan al capdavant de totes aquestes persones i la seva tasca és molt important, però no estan sols. Així que m'agradaria fer un reconeixement a totes les persones encarregades de les presentacions, playback, protocol, cavalcada, infantils i un gran ventall de càrrecs, entre ells el llibret que me'n deixava i que me'n fui deixar. Sou el motor de les falles, sou la metxa que encén la traca. Una traca que ha de sonar fort, per tal que tots i totes se n'adonen que els fallers i les falleres vivim les falles tot l'any i que no sols són festa. Així que, més units que mai, demostrem que som incansables i que seguirem fent festa, tradició i cultura. A la Federació de Falles, Junta Local Fallera, moltes felicitats pel 40 aniversari. Però, sobretot, felicitats i enhorabona per seguir endavant. Em consta que la tasca no és senzilla
i també em consta que hi ha gent que treballa de valent per a dur-la endavant. Estic molt agraïda de la confiança depositada en mi, ja que la tasca no és gens fàcil. Cristina Martí, la nostra darrera fallera major de Tavernes, va deixar el nom de les falles a Tavernes en molt bon lloc i sols espera seguir el mateix camí que ella. Gràcies a cadascun dels membres, en especial a tu, Òscar. Presi. Aquest any compartirem molts moments i n'estic segura que cada un serà únic i diferent. Sé que estarem molt entretinguts i junt a l'acord viurem aquest any molt intensament. Gràcies per tot. Carla, Júlia, Carmen, Clara i Eva. Mil gràcies per compartir aquest any amb mi. Sé la passió que teniu per la festa fallera i aquest any anem a viure molts moments juntes. Gaudiu de cada un dels actes i graveu cada moment. Serà un any que ens unirà i serà sempre per a nosaltres. Gràcies, boniques. I ara sí, em deixo per al final a la meva família i a totes les meves amistats. Tots i totes sabeu la passió que tinc per les falles. És per això que no vull posar sentimental ni dir paraules sentides, ja que cadascú de vosaltres les coneix sense escoltar-les. Sols vos vull repetir que vos estime, que gràcies per fer-me viure i acompanyar-me en aquest moment i que una vegada més, gràcies per fer-me feliç. Vos vull molt. Avui encenc la traca, amb 6 grans trons que donen lloc a cada una de les presentacions i un tro final que culminarà amb les falles de 2024. Gaudim, compartim i vivim la millor festa del món. Que visquen les falles de Tavernes!